Fa molt poc que m'ho han dit, però jo ja ho sabia. Vol que comencem? Mai no he pogut suportar les agulles. Pot quedar-se en aquesta sala tant de temps com li plagui. És la tercera vegada que vinc i totes tres he hagut d'esperar més de mitja hora. Em pot deixar tranquil, senyora? Jo sempre he volgut fer un creuer. Per confessar-se, ha de venir de 12 a 1. Para, no em toquis, meus fills, que acabarem malament. Júlia, com es troba avui? No puc sofrir trobar-me una merda d'agost davant del portal. L'actitud és molt important. Pujo el terrat amb l'excusa d'estendre la roba. Mare, el Jorge Luis i jo anirem a viure junts. He hagut d'acceptar moltes. Per enregistrar, de pitjar aquí el botonet i comptar fins a 5. La meva mare em rentava la boca amb sabó. Bueno, aparte de eso, de que me está hablando todo el rato en catalán. A mi sempre m'ha agradat més la verdura. Entesos, ens regirem per un altre factor. Que sap anar a una perruqueria, per què prou? Sí, un noble de fireta sóc jo. Vicenç, sense eufemismes. Sí o no? Però per què tanta pressa? Precisament ara encara puc. Som 8 de teatre? I això és abans que arribi l'alemany. L'amour serait opportun.